El correfoc jo crec que és la cloenda perfecta un dia de festa. Bé, aquest primer correfoc va ser una osadia. Tenia molt de contacte en Jaume, que era el jefe entonces dels ratolins aquells, dimonis rafolins, jo pedia ratolins. Bé, i es va veure que es podia fer, i que millor en la desena repetició, Beniarrés, que va ser la primera, d'encetar el correfoc en Beniarrés. Va estar una idea molt, molt, molt bona. I clar, com a cloenda, que millor que cremar tot i fer allí soroll, això va estar molt bé. Nosaltres vivim en una comunitat que la pólvora viu també en nosaltres. Un moment especial, doncs el correfocs de la trobada del Romeral, perquè, clar, era el final d'un dia i d'un treball durat de tot un any i el final d'un dia preciós que va ser aquella trobada i de la satisfacció de que les coses hagueren eixit molt bé i, clar, anar per mig del parc del Romeral al voltant dels correfocs doncs va ser una satisfacció personal molt bona. Es va formar una colla en Benilloba, la colla dels dimonis, i jo, en ese va ser en Sant Vicent la primera volta que vaig eixir. Es van fer les màscares i, clar, per la vesprada vaig estar en el taller i per la nit vaig córrer. El correfoc sempre té el seu primer moment, que és la proclama que fa el dimoni des de dalt d'on comença el correfoc. I, clar, conforme tenim les coses actualment, és precís que tinga un caràcter reivindicatiu. Jo el que més m'agrada el manifest del correfocs és el final, el que no vulga pols que no vaig a l'aire.